Passem ara a un segon bloc, el de la ocupació, un segon bloc més social, també el de temes socials. Com pot fer front a la crisi l'Ajuntament? Què pot fer l'administració més propera als ciutadans per ajudar els seus ciutadans? Com pot fomentar l'ocupació? Parlarem d'això, d'ocupació i d'ajuts socials en dos torns. Començarem per ocupació a partir d'aquesta pregunta que plantegen els diferents partits polítics per fomentar l'ocupació des de l'administració local, tenint en compte que les polítiques en aquesta matèria doncs, són certament limitades. Comencem per l'Anna Aroca de Molins Camina. Bueno, nosaltres des de Molins Camina apostem per la remunicipalització de serveis que permetrà revertir la precarietat laboral i donar estabilitat i salaris dignes. Ficar clàusules socials als contractes externs perquè hem d'assegurar que tota l'ocupació vinculada a l'Ajuntament sigui digna. No podem oblidar-nos del que fan les empreses que treballen per a nosaltres. El programa de rehabilitació d'habitatges i en desús i de rehabilitació energètica, ja hem comentat abans, que crearan molta ocupació al poble i a més permetran posar en marxa els plans de lloguer social. Important també ajudes a la contractació per a empreses que creïn ocupació digna i beneficiosa per a la societat, especialment a l'economia cooperativa, els projectes d'atenció i cura a les persones i l'agricultura ecològica. I bonificar o utilitzar preferentment proveïdors locals en contractes de subministrament des de part de l'Ajuntament. Gràcies, Anna. David Cortés, del Partit Popular. Sí, nosaltres en matèria d'ocupació ens felicitem primer de tot perquè en aquests 4 anys s'ha reduït el nombre d'aturats a Molins de Rei i pensem que això, part del mèrit com a mínim, és del Partit Popular. Tant a nivell estatal, a mesures que han evitat el rescat econòmic i estimulen el creixement, com a nivell local, aportant l'estabilitat i aprovant, facilitant l'aprovació dels comptes públics que ha donat la confiança necessària perquè la vila pugui créixer econòmicament. Nosaltres plantegem tres grans blocs de mesures per encara reduir més aquest nombre d'aturats i fomentar l'ocupació. D'una banda, la baixada d'impostos i taxes municipals. Nosaltres plantegem una mitjana d'un 5% a l'horitzó de la propera legislatura i pensem que això pot ser bo per potenciar encara més el consum i, per tant, millorar l'economia. També donar suport a l'emprenedor, avalant, per exemple, projectes empresarials que siguin viables des de l'Ajuntament i reconvertint el que ara són els agents cívics i després explicaré més. Molt bé, continuem endavant en aquest tema. Sílvia Guillén, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, es poden fer moltes coses. El que nosaltres no farem en cap cas és un discurs triomfalista anunciant a bombo i plateret que som líders en reducció d'atur, entre altres coses perquè hi ha molta gent a la nostra vila també que ho està passant molt malament i ja per respecte no ho faríem. A banda de que les dades, evidentment, depèn del prisma com es mirin, poden ser unes o totes, tot el contrari. El que hem de ser responsables i a les nostres mans, evidentment, també tenim el generar activitat econòmica. Malauradament, no tenim moltes coses a fer, però sí que es poden fer coses. D'entrada, fer atractiu el nostre teixit comercial i industrial, i això es pot fer de moltes maneres, i es parlava també de plans d'ocupació. Tenim 1.600 aturats i més de 1.000 aturats, en aquest cas, tenen estudis secundaris. Fem plans d'ocupació pensant en aquestes persones que tenen estudis. Tenim 300 joves menors de 35 anys que també estan a l'atur. Fem plans pensant en aquests joves que en definitiva són el futur. Júlia Fernández, Iniciativa per Molins de Rei. Nosaltres proposem un pla de lluita contra l'atur amb polítiques actives d'ocupació i de creació de treball digne i recuperació salarial, que siguin plans d'ocupació de caràcter municipal, més enllà dels del supramunicipal, que sembla que fins ara només s'han fet de supramunicipals. Fer plans d'ocupació que estiguin dirigits a certs grups de persones, com podrien ser els joves o les dones o majors de 45 anys, etc. I altres que pugui accedir-hi tothom, tant tingui estudis primaris com estudis superiors i que s'adaptin a les necessitats d'ara. Seguir incentivant a les empreses que contractin personal de llarga durada. I també ens agradaria molt fer estratègies comuns en pobles veïns, com podria ser Sant Feliu, per fomentar conjuntament i revitalitzar els polígons industrials. Podríem també cobrir serveis bàsics com escoles o el CAP per falta de personal en partides municipals. Podem anar més enllà de les retallades socials que s'imposen des del govern. Gràcies, Júlia. Roger Castillo, de la candidatura d'Unitat Popular.
Bé, a Molins de Rei som 1.550 les persones que no tenim feina, que la nostra feina consisteix en buscar feina, i per tant, lluny de triomfalismes, el que cal és atacar aquest problema de cara, reconèixer-lo i entendre que aquesta xifra duplica les que hi havia abans de començar la crisi a la nostra vila. Per tant, estem molt malament, diguem-ho amb totes les paraules que cal dir-ho. La prioritat del proper ajuntament ha de ser, doncs, per tant, fomentar o generar ocupació. I per fer-ho pensem que hi ha mètodes, doncs, que asseguren resultats força sòlids, com pot ser, doncs, l'aposta per l'economia cooperativa, productiva, social i verda. El cooperativisme ha de ser l'aposta prioritària de l'ajuntament per la propera legislatura a l'hora de fomentar i promoure l'ocupació, perquè dona resposta a les necessitats de les classes populars en termes, doncs, d'igualtat, de democràcia o en termes socials. També cal, doncs, que l'ajuntament implementi plans d'ocupació municipals propis des del propi consistori que garanteixin les condicions de treball dignes i qualitat en l'ocupació, perquè això fins ara no ha estat una realitat en aquest ajuntament. Xavi Paz, del Partit dels Socialistes de Catalunya. A mi em sap greu, però hem de ser conscients que el marge de maniobra és inferior del que nosaltres voldríem en el mercat de l'ocupació. I actualment el mercat de l'ocupació pateix dos aspectes. Uns baixos nivells d'ocupació, i evidentment encara estem en nivells d'atur molt importants, i una precarietat laboral, producte d'una reforma laboral aprovada pel Partit Popular, amb suport de Convergència i Unió en aquest cas, i que ha fet aparèixer de nou la pobresa del treballador. Per nosaltres les mesures han de ser facilitadores des de l'Ajuntament i en els tres sectors tradicionals de l'economia. En el sector de la indústria fent un polígon del pla molt més atractiu, i hem de fer un pla d'usos del pla per recórrer a la nova economia i a una economia de més valor i de més coneixement. En la construcció ja ho hem dit, des d'un punt de vista d'incentivar la rehabilitació i una activitat sostenible de la rehabilitació, de la construcció. En aquest cas, amb les tres mesures que hem dit, 500.000 euros per l'eficiència energètica i rehabilitada dels edificis, 200.000 euros per la rehabilitació de façanes. I en els serveis, la inversió en l'espai públic, com hem fet en el Pati del Palau i el carrer de Baix i com estem compromesos a extendre. Gràcies, Xavi. I acabem aquesta primera ronda d'intervencions sobre ocupació. Joan Ramon Casals, de Convergència i Unió. Molt bé, l'àmbit de l'ocupació fonamentalment no depèn dels ajuntaments, i això en sou conscients tots, depèn d'altres administracions, però el que sí que hem de ser conscients és que dels ajuntaments de Catalunya que ho ha fet millor en aquests 4 anys són Molins de Rei. Alguns diuen que és triomfalisme, d'altres són realitat. Som el municipi de tot Catalunya que l'any 2013-2014 ha reduït més l'atur, un 19,35%. Som la taxa d'atur més baixa del Baix Llobregat i és, malauradament, hi ha 1.550 persones encara a l'atur. Per tant, què hem de fer? Seguir fent el que està en les mans de l'Ajuntament, seguir fent allò que estem fent. Per tant, incrementar les subvencions a les empreses per contractar persones amb l'interès que siguin a l'atur amb 3.000 euros, com estem fent. El seguir apostant per plans d'ocupació i, si cal, fer plans d'ocupació propis. Incrementar els ajuts als nous emprenedors que venen de l'atur, que els hi paguem el 100% de la quota d'autònoms i, per tant, incrementar aquest tipus d'ajuts. Fins i tot nosaltres proposem crear un nou ajut per aquells emprenedors que ja portin aquelles empreses que ja portin més de 3 anys instaurades a la vila, perquè és una demanda que hi ha. I sobretot també ajudar el nostre comerç, que és qui crea més ocupació a la nostra vila. Gràcies, Joan Ramon. Bé, doncs feta aquesta primera ronda d'intervencions, com abans, el mateix funcionament, ara és el moment de, si voleu aprofundir en algun aspecte, si voleu precisar, respondre. Comencem per la Sílvia Guillén. Sí, ara mateix estàvem i coincidíem tots en que el marge de maniobra dels ajuntaments és molt limitat. Per tant, em sorprèn que sigui mèrit nostre que totes aquestes persones aquí a la nostra vila hagin trobat feina gràcies a l'Ajuntament de Molins de Rei. Si tenim la fórmula màgica, si us plau, exportem-la, expliquem-li a Sant Feliu, a Sant Vicenç dels Horts, a Sant Just d'Esvern, expliquem-li a tothom com ho hem fet per generar ocupació, perquè llavors sí que ens convertirem en líders, no? Potser que ho aprofitem, fem-ho. No, respectem l'ordre. El David Cortés. Sí, nosaltres se m'ha oblidat d'explicar, però no se m'ha oblidat. No he tingut temps d'explicar la proposta per reconvertir els agents cívics. Nosaltres pensem que per crear ocupació és important que aquesta generi valor afegit. I nosaltres plantegem que la subvenció que dediquen administracions supramunicipals pel tema dels agents cívics, aquests agents cívics nosaltres els reconvertim perquè les empreses puguin contractar aquesta persona, la puguin contractar i durant uns mesos l'Ajuntament pagaria aquesta subvenció a l'empresa i l'empresa complementaria el sou i pagaria les cotitzacions socials. Nosaltres pensem que d'aquesta manera s'aconseguiria, seria important fer-ho per generar un lloc de treball i com a mínim incentivar aquesta creació d'ocupació. I pel que fa a les polítiques d'ocupació de la reforma laboral que ha comentat abans el senyor Xavi Paz, la reforma laboral també la planteja en el seu moment el govern del Partit Socialista de l'època Zapatero. Em sembla que té una mica de falta de memòria el senyor Xavi Paz abans quan parlava d'habitatge i les polítiques del govern central en aquest sentit. També
s'ha oblidat de la senyora Chacón, que parlava d'agilitzar els desnonaments. Gràcies, David. Júlia Fernández. Respecte al que ha dit el Joan Ramon Casals, és el poble de Catalunya que ha baixat més l'atur. Em pregunto, sabem quin tipus de contracte té aquesta gent? Sabem quin sou tenen? Tenen un sou digne? Perquè ara algú que cobra 500 o 600 euros ja no surt el cens de l'atur, ens baixa el cens i en canvi són persones que no poden viure i és indigne. Joan Ramon Casals. Bé, ràpid. El mèrit per sort no és tot de l'Ajuntament, però algunes coses hem fet bé, si justament som els primers del país i hem fet polítiques innovadores que estan copiant altres ajuntaments. El dels emprenedors estan copiant molts ajuntaments. El dels ajuts en els treballadors que estan a l'atur que contractin les empreses també l'estan seguint molts ajuntaments, però a més hem de saber que estem signant convenis de fer polítiques conjuntes d'ocupació i d'emprenedoria en tots aquests ajuntaments al costat, perquè malauradament és veritat que, per exemple, Sant Vicenç dels Horts o Sant Feliu, el nivell d'atur és molt més alt que el de Molins de Rei, quan el context teòric és el mateix, alguna cosa devem fer. Mèrit de l'Ajuntament no és, mèrit és justament dels empresaris, dels botiguers i dels treballadors de Molins de Rei que han creat aquest clima més favorable que en altres municipis. I l'Ajuntament el que ha intentat és posar facilitats, com fer arribar la fibra òptica als polígons, fer inversions als polígons que no s'havia fet, o coses d'aquest tipus. És el que acaba. O, per exemple, un índex que és molt simple de veure. La mitja d'anada a Catalunya d'una empresa que es crea de supervivència és del 53%, a Catalunya és a dir, que Molins de Rei és un 75%. Per tant, aquí vol dir que hi ha un clima en el qual l'Ajuntament ajuda i no molesta i fa que les coses vagin bé. Gràcies. Crec que, per tant, no cal torçar-se en aquest sentit. Xavi Paz. No, senzillament, el representant del Partit Popular, és a dir, comparar la proposta de reforma del mercat laboral amb la que es va fer després, en la que, entre altres coses, va eliminar la negociació col·lectiva, em sembla que, com a mínim, és de falta la veritat. I per tant, vostè sap que aquesta negociació col·lectiva, l'eliminació d'aquesta reforma laboral que s'ha implantat, ha acomiadat i ha fet molt fàcil l'acomiadament, i la qüestió és que, escolti, jo li ofereixo que, primer, la pobresa del treballador, això no ens ho discuteix ningú actualment, ho està alertant Creu Roja, entitats com la Creu Roja. Segon, la disminució en la llista de l'atur no va compensat d'un augment als nivells que teníem previ de la crisi del que és els afiliats a la Seguretat Social. Aquesta és la realitat. Falten 3 milions més d'afiliats a la Seguretat Social. Una altra cosa és que tinguem una població més envellida, que la gent ja hagi desistit inclús d'incorporar-se a les llistes de l'atur, i per tant jo sóc dels que penso que la situació encara és molt difícil i precisa de molta actuació per part nostra i en cap cas triomfalisme. Només una cosa, des de l'Ajuntament sí que podem fer una cosa, i és la que hem fet al llarg d'aquests 4 anys, que és que a l'Ajuntament no posés pals a la roda. Una cosa que hem fet: millorar l'economia de l'Ajuntament i fer i generar confiança gràcies al pagament als proveïdors, reduint-ho de 145 dies a 45 dies actuals. Gràcies, Xavi. Roger Castillo. Bé, una breu referència sobre les reformes laborals. Ja fa molts anys que n'arrosseguem unes quantes que ens estan fulminant, maltractant i agredint els nostres drets més essencials. Per tant, tant governs que s'autonomenen d'esquerres com governs directament de dretes ho estan fent i ens estan perjudicant el conjunt de les classes treballadores i populars de Molins i del conjunt del país. No som líders en taxa d'atur més baixa al Baix Llobregat. En tot cas, en pobles de més de 20.000 habitants o en pobles, això, expliquem bé les dades perquè n'hi ha uns altres doncs, que tenen una taxa d'atur menor i no passa res perquè no es tracta de competir sinó intentar trobar solucions entre tots plegats. Nosaltres quan plantegem aquestes mesures d'ocupació ho fem pensant que això tindrà un cost econòmic per l'Ajuntament per poder implementar-les. Per tant, d'on podem treure aquests recursos? En primer lloc, proposem doncs, reduir l'estructura política, ho hem dit en diverses ocasions, que pensem que és una mesura que s'ha de fer en el proper govern, establir la tarifació social completa, que no només el 50% més pobre, per entendre'ns, tingui bonificacions, sinó que el 50% més ric també pugui fer una distribució doncs, dels seus pagaments. I una altra idea és també la contractació pública, els llocs on puguem municipalitzar serveis, que ho fem, però que també com a mínim fem una auditoria externa dels serveis que tenim concertats a empreses externes per tal de veure si els podem penalitzar o aplicar sancions segons si han incomplert o no millores promeses per contracte. Gràcies, Roger. Anna Aroca. Sí, bueno, nosaltres també estem d'acord amb plans d'ocupació propis, que això també sembla que n'hi ha consens, i a més inclouríem clàusules de gènere per afavorir la possibilitat de les dones d'emancipar-se en casos d'especial dificultat, com violència de gènere o finalització d'una relació insatisfactòria. No volem que des de l'Ajuntament es bonifiquin els comerços que donen ocupació precària, és a dir, per nosaltres 6 mesos és precarietat laboral. Llavors, des de l'Ajuntament s'ha de vetllar perquè l'ocupació
en la que participem i bonifiquem es faci sigui una ocupació digna de salaris i d'estabilitat. Per últim, com ha dit el Roger, i passa el mateix amb les lleis d'educació, per exemple, no és l'última reforma laboral del PP, són totes les últimes reformes laborals, perdona, perquè és que tothom s'està allargant tot el que vol i jo mai no ho he fet. Acabo, un minut. Acaba amb un punt. Un segon. Un punt. Tant les del Partit Popular com les del Partit Socialista que estem patint els últims anys són cada cop pitjor. A on arribarem? David Cortés. Sí, la Sílvia i el Xavi tenen raó en el sentit que cal fugir d'un discurs triomfalista. Jo, si us ha donat aquesta impressió, res menys de la meva intenció. No s'ha de fer un discurs triomfalista perquè, evidentment, la taxa d'atur encara és inacceptable i, evidentment, cal lluitar per fer-ho. I és injust fer un discurs triomfalista amb la gent que està patint, però també seria injust negar que ara estem millor que fa uns anys i que ara estem en un període que s'albira una recuperació econòmica i negar-la també seria força injust. Nosaltres proposem mesures concretes. No sé si altres partits, que també parlen molt de reducció de la taxa d'atur, concreten tant. Nosaltres proposem reconvertir agents cívics, baixar impostos i taxes un 5% i suport a l'emprenedor. I, per últim, el senyor Xavi Paz, que parlava de la reforma laboral i no tenia res a veure, cal dir que la seva reforma laboral del Partit Socialista tan fantàstica va generar una vaga general. Per tant, tan bona no deuria ser o els sindicats no tindrien aquesta impressió. Molt bé, no tinc cap paraula demanada més. No sé si algú vol fer alguna última intervenció en aquest tema. No? Bé, doncs passem a l'última part del debat. Fem-ho centrant-nos en polítiques socials, tenint en compte que les aportacions de les administracions supramunicipals van a la baixa, quan no directament han desaparegut, la demanda de serveis socials està creixent. El que volem plantejar als partits polítics és què pot fer l'Ajuntament de Molins de Rei en matèria de polítiques socials. Com sempre, un minut que intentem respectar. Comencem de menor a major representació. Per tant, comencem amb l'Anna Roca de Molins Camina. Molt bé. La pregunta que vam enviar al debat deia que tenim en compte que hi ha menys ingressos i menys aportacions supramunicipals. Nosaltres no pensem que n'hi hagi menys ingressos i menys aportacions supramunicipals, o almenys això diuen els pressupostos i la seva execució. Si n'hi ha diners per incrementar un 30% del salari dels polítics, si n'hi ha diners per endollar companys de partit que ens costen 300.000 euros a l'any, si n'hi ha diners per fer tot tipus d'obres per tot arreu o més de les eleccions, ha d'haver diners per assegurar unes condicions dignes a tots els nostres veïns. Nosaltres som els primers que s'apretarem el cinturó, es baixarem el sou de tots els càrrecs electes que proposen un màxim de 3 salaris mínims interprofessionals sense dietes i eliminarem els càrrecs de confiança. David Cortés, Partit Popular. Sí, nosaltres, com hem dit abans, pensem que cal estar amb la gent que més està patint la crisi i l'Ajuntament cal que tingui mesures per pal·liar aquestes efectes de la crisi, sobretot en els col·lectius més vulnerables. Nosaltres pensem que sobretot els infants i la gent gran cal donar-los suport. Els infants proposem obrir els menjadors escolars tot l'any i no tancar-los en època de vacances. I pel que fa a la gent gran, nosaltres pensem que cal potenciar la figura dels cuidadors de la gent gran. A part d'aquests sous dedicats, aquestes subvencions dedicades als agents cívics, una part podríem dedicar-la a potenciar aquestes cures, reconvertint el paper dels actuals agents cívics i potenciant el servei de teleassistència. Hi ha més de 180 persones a Molins que tenen més de 80 anys i viuen soles i no podem permetre que aquesta gent tingui aquestes manques. I pel que fa a la pobresa energètica, nosaltres proposem que l'Ajuntament es faci càrrec dels subministraments, llum, aigua i gas i l'IBI de les famílies de 4 o més membres amb uns ingressos totals inferiors a 800 euros. Sílvia Guillén, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, nosaltres no entrarem tant en el què, sinó en el com. Crec que ho hem de fer entre tots. El Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica ha estat una bona eina, però creiem que cal reformular-lo i donar-li un altre aire. Hem de garantir drets i universalitzar. No ens podem limitar a oferir beneficència amb l'ajuda de les entitats socials. Les entitats socials fan una feina, l'Ajuntament ha de fer una altra. Podem garantir doncs, que totes les famílies de Molins de Rei podran pagar els seus subministraments bàsics? Doncs fem-ho, seguim treballant en aquesta línia. Podem garantir que els menjadors escolars podran estar oberts durant tot l'any per a tots aquells escolars perquè no els hi falti cap àpat? Fem-ho. Podem garantir que cap nen es quedi sense anar de colònies perquè els seus pares no poden sufragar aquesta despesa? Doncs fem-ho. Servei de teleassistència. Tothom que el necessita el pot tenir, doncs seguim treballant en aquesta línia i que també ho pugui tenir. És a dir, que ningú quedi enrere per aquesta crisi econòmica.
Júlia Fernández, d'Iniciativa per Molins de Rei. Nosaltres proposem la tarifació social dels serveis municipals. Volem garantir el dret a la igualtat i que tothom tot estigui a l'abast de tothom, que ningú es quedi exclòs, ja sigui d'una escola bressol, d'una escola de música, de practicar algun esport o utilitzar algunes instal·lacions municipals. Una altra cosa que proposem és la implantació d'horts socials, que n'hi haurien de tres tipus, els que farien, utilitzarien els d'aturats de llarga durada, que alhora tindrien, podrien menjar i a més tenir més dignitat com a persona. El segon seria els horts lúdics, que podien utilitzar la gent jubilada, per exemple, i després el tercer serien els horts en cooperativa, on es podrien formar cooperativa de terrenys abandonats i poder posar-hi valor i vendre'ls. Això en un pla de juny de l'any passat, tinc entès que es va aprovar per unanimitat i ningú s'ha preocupat de moment de pensar-hi i tirar-ho endavant. D'aquesta manera, les persones... Gràcies, Júlia. Després aprofundim en altres propostes d'iniciativa. Passem ara a escoltar Roger Castillo, de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, lligat al que comentàvem abans i rebatent el que deia el representant del Partit Popular, moltes de les persones, o bona part de les persones que han trobat feina darrerament en aquests darrers mesos i anys, ho han fet en condicions precàries i, per tant, no estan en condicions de deixar enrere la pobresa en què viuen. I això és essencial tenir-ho molt clar. Tenim aquesta situació i tenim doncs, mesures que des dels ajuntaments intenten rebatre el capitalisme més dur. Per exemple, les ajudes d'emergència social que l'Ajuntament de Molins de Rei el 2014 han ascendit a poc més de 80.000 euros, bàsicament destinades a banc d'aliments. La crisi, per això, és ferotge i, per tant, cal plantar-li cara amb totes les nostres forces. Nosaltres proposem garantir tots els subministraments bàsics, ni talls d'aigua, ni talls de llum, ni talls de gas, això no ho permetrem, aturar els desnonaments i prendre les mesures que faci falta per aconseguir-ho i també garantir la manutenció a tots els vilatans, implementant un control de la situació familiar de joves i infants als centres educatius. I cal redefinir el Consell de Seguiment de la Crisi, que no ha sabut donar respostes estructurals perquè probablement són les més complexes i segurament les més costoses. Gràcies, Roger. Xavi Paz, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, nosaltres entenem els programes socials com l'eina que tenim per garantir l'accés a tothom a una vida digna i com la millor manera per lluitar contra l'exclusió social i a favor de la cohesió social i la justícia social. I això inclou des dels pagaments als serveis més bàsics com l'aigua, el gas o l'electricitat, o que cap nen es quedi sense fer esport per raons econòmiques, o posar a l'abast de tothom l'habitatge, l'educació o els propis serveis socials. Val a dir que hem eliminat la llista d'espera en teleassistència, ho dic per si no se'n recordava el representant del Partit Popular. Cal dir que aquests darrers 4 anys ens hem sentit orfes en molts moments de la Generalitat. Hem rebut 250.000 euros menys en concepte de llars d'infants, hem rebut menys diners per l'escola de música o en algun moment en programes tan cabdals com les beques menjador. I hem de dir clarament que en aquests 4 anys l'Ajuntament ha estat al darrere de tots aquests programes, amb nous programes com la subvenció a pagaments dels impostos com a l'IBI o les escombraries, com les beques educatives i esportives o el centre de suport a les famílies. Quin és el nostre compromís? Molt clar i en una línia. Posar tots els recursos necessaris perquè ningú es quedi despenjat del sistema. Gràcies, Xavi. Joan Ramon Casals, de Convergència i Unió. Bueno, jo podria subscriure a intervencions que s'han fet, la d'Esquerra Republicana, la de la CUP, alguna de la res, molt sentit, que al final el que hem de fer és que l'Ajuntament posi els recursos necessaris perquè ningú a Molins de Rei ho passi malament. I és amb el que hem estat fent durant aquests 4 anys i gràcies al Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica, que compartim que es pot millorar i que sigui més deliberatiu, i amb això estem. Dit això, i com que caldran encara més recursos, nosaltres què proposem en la línia del que s'ha estat fent aquests 4 anys i conjuntament i amb consens amb entitats socials, empresarials, sindicals i dels partits polítics? Doncs incrementar encara més les partides d'ajuts a subministraments, incrementar encara més les partides d'ajuts a l'IBI, millorar la tarifació social perquè és millorable, perquè encara se'n beneficiï encara més famílies. Però nosaltres creiem que s'han de crear dos ajuts innovadors que l'Ajuntament de Molins de Rei pot pagar, que són ajuts a les famílies amb rendes baixes, amb menors a càrrec, ajuts mensuals, ajuts també per la gent gran que viu sola amb pensions baixes, ajuts mensuals, i a més creiem que es poden crear dos ajuts en la línia del que s'ha fet, el de subministraments que paguem, però que quan crees la subvenció encara hi ha més gent que se'n beneficia, que són per medicaments i també per al manteniment de les seves cases. Bé, doncs, conegudes les posicions de tots els partits polítics en matèria social, obrim el torn de rèplica. Sílvia Guillén. Sí, parlem de tarifació social, parlem en propietat, estem aplicant bonificacions, que està molt bé, però la tarifació social, i tothom ho sap, i si no ho hauríem de saber, qui més paga més té, qui menys paga menys té. A dia d'avui aquest barem no existeix.
a l'Ajuntament de Molins de Rei, tot i que s'ha aprovat per ple i tot i que semblava que hi havia un cert consens. Per tant, l'aposta seria en aquesta propera legislatura, hi hagi qui hi hagi, si us plau, que apliqui la tarifació social tal i com està pensada i tal i com s'ha de fer. Roger Castillo. En aquest cas estem d'acord, ho hem dit abans, la tarifació social completa és un objectiu que crec que ha de ser compartit doncs, per totes les forces polítiques que estiguin al proper ajuntament. També volíem fer una referència a les paraules del Joan Ramon, perquè evidentment el que no es pot fer és estar en un municipi dient una cosa i fent exactament el contrari en una altra administració. Les retallades de la Generalitat de Catalunya per l'Ajuntament de Molins de Rei han superat el milió d'euros durant aquesta legislatura en retallada de drets socials elementals. Això ho ha hagut d'assumir l'Ajuntament, evidentment, perquè l'Ajuntament és la primera força, és la que està allà per plantar cara a la crisi estructural de moltes famílies, però això no pot seguir així. Per tant, quan parlem de beques menjador i enviem uns fulletons a casa on posa més beques menjador, això a nosaltres ens fa vergonya aliena. Poden resoldre-ho a l'administració que pertoca i que no sigui l'Ajuntament de Molins de Rei el que hagi de fer front a aquesta despesa. Evidentment ho ha de fer i per tant nosaltres estarem a favor de qualsevol sistema de beques que doni resposta, però cal avançar cap a una renda mínima garantida que des de l'Ajuntament no tenim capacitat d'implementar i d'altres administracions sí, per tant, apliquin-se la feina que han de fer. Joan Ramon Casals. Volia respondre moltes coses. Jo el que estic orgullós és de que quan s'ha fet més polítiques socials que mai a Molins de Rei les hagi fet amb un govern de Convergència i Unió, també en coalició amb el PSC, però també amb un alcalde de Convergència i Unió, per tant, això és el que estic orgullós. Si hi ha altres administracions que fan retallades, la nostra obligació és posar els recursos. Hi ha hagut altres administracions com l'àrea metropolitana o la Diputació de Barcelona que també ens han donat més recursos. Dit això, a mi el que em preocupa per poder donar ajuts socials, incrementar ajudes socials, és la despesa financera de l'Ajuntament, que s'ha incrementat en 800.000 euros a l'any des del principi del mandat. Això sí que ens impedeix fer polítiques socials. Per això el tema important també de gestionar bé l'Ajuntament i rebaixar el deute. Tarifació social, aquí sí que no ens trobarem. Nosaltres el que diem és que el que hem de baixar és que el qui té menys pagui menys, però que nosaltres el que no permetrem és que es pugin el preu del servei social, la tarifació social, sobre la base de la congelació impositiva. I perquè si no, no ens posarem d'acord, perquè no s'han de pujar els impostos. I per últim, només, podríem entrar en tema horts urbans. És veritat, hi ha una moció aprovada, la complirem, ja hi ha una partida aprovada i s'està començant a executar per fer darrere l'institut. O sigui, no és que no s'hagi fet res, sinó que estem treballant-hi i arribarem, però la partida està aprovada i s'està treballant perquè es puguin fer. Anna Aroca. Sí, bueno, nosaltres amb mesures concretes garantim el dret a l'aigua, el dret a la llum, el dret a l'alimentació, el dret a vestit, les beques menjadors, però també un dret a una assistència social digna. Hem sentit que ha baixat a la llista d'espera al servei social, a la teleassistència, al termini de... No n'hi ha. S'ha eliminat, perfecte, però la llista d'espera per a ser atès per als serveis socials continua sent d'un mes i mig. Llavors, això s'ha de lluitar contra això i no n'hi ha d'haver aquesta llista d'espera, hauria de ser 0 dies. Has d'adequar l'espai d'atenció al ciutadà d'assistència social. Has d'augmentar la plantilla per aconseguir un temps de resposta adequat i sobretot s'ha de planificar estratègicament l'assistència social perquè no sigui una qüestió d'apagar focs. Júlia Fernández. Les retallades que patim imposades de la Generalitat hem de ser capaços d'equiparar-les de manera municipal. Jo crec que s'ha de crear un fons de garantia pels drets bàsics. Però a part d'això hem d'exigir, reclamar a la Generalitat que assumeixi les seves responsabilitats de totes aquestes coses que ha deixat de donar. És evident, Joan Ramon, que la despesa de l'Ajuntament ha augmentat, si hi ha hagut les retallades que hi ha hagut des del govern central. El que no podem fer és tolerar aquestes decisions i aquestes accions i després anar donant com ajuts o caritat de manera municipal. Roger Castillo. Sí, quan parlem de pressupostos més socials de la història o quan dic que aquest govern de Convergència i Unió o liderat per Convergència i Unió ha estat el que més polítiques socials ha fet a Molins de Rei, hauríem d'entendre que vostè és treballador de Convergència, que Convergència és el partit que mana la Generalitat de Catalunya, que la Generalitat retalla i que per tant és el municipi el que fa front i per poder dir amb aquests titulars. Això nosaltres, aquest cicle tan subliminal i tan civilí ens fa una mica de vergonya i així ho reconeixem i li demanem que deixi de fer frases que al final estan doncs, perjudicant a tota la població, perquè si vostè retalla en una banda assumeixi aquesta retallada i per tant no faci titulars escandalosos al seu municipi, senzillament això. David Cortés. Sí, nosaltres pensem que, bueno, estic d'acord amb totes les mesures que es diuen, no estem en contra de la pobresa energètica, cal garantir els subministraments bàsics de la gent, cal garantir, com ha dit el Roger, que la gent, doncs, els nens, els infants, tothom pugui tenir dret a l'alimentació, es pugui alimentar correctament i tothom tingui les necessitats bàsiques cobertes. El que passa és que la gent llavors ens pregunta, bueno, i aquests ajuts socials d'on sortiran els diners?
Perquè, clar, nosaltres podem dissenyar grans ajuts socials, però d'on sortiran aquests diners? Perquè, si no, al final acaba sent un brindis al sol. Nosaltres el que diem és que cal prioritzar i cal prioritzar aquests ajuts socials i les necessitats bàsiques de la gent i dels col·lectius més vulnerables, ajornant alguns projectes, algunes infraestructures, que, bueno, aquest no és el motiu del debat, però nosaltres proposem que, per exemple, redissenyar el projecte de la nova biblioteca ens permetria tenir una autèntica guardiola social per aconseguir els calés que fan falta per complementar aquests ajuts socials. De la biblioteca en parlarem. En parlarem, sí, en el, però en el era només una reflexió per dir, bueno, i aquests diners d'on sortiran? Doncs nosaltres proposem que sigui d'aquesta manera. Gràcies, David. Seguim amb el torn de rèpliques. És el torn de la Sílvia Guillén. Bé, me n'alegro que Convergència i Unió hagi explicitat que no vol la tarifació social, perquè és evident que estem parlant de dues coses completament diferents. Diguem les coses pel seu nom, tarifació social és el que he explicat, qui paga més? Qui té més paga més, qui té menys paga menys. I és això, la tarifació social. Les altres fórmules són fórmules alternatives, vàlides, però no és tarifació social. Per tant, vostès no estan a favor de la tarifació social, no volen aplicar-la en aquest municipi. Perfecte, que quedi clar. Crec que entre tots el que hem de fer és treballar per la detecció dels casos. Estem dient que estem cobrint les necessitats, però les necessitats d'aquell que arriba. El problema el tenim amb aquells que no arriben als serveis socials i crec que aquesta és una assignatura pendent. I servei de teleassistència, em sap greu, però tinc un familiar directe que està en llista d'espera, servei de teleassistència. Dic que si volen dir-li a la gent del carrer que no hi ha llista d'espera, sisplau no m'ho diguin a mi directament, perquè tenim 20 i escaig persones davant i hi ha 4 assistentes socials que tenen una llista d'espera. Estan els serveis socials saturats, som conscients d'això, però no diguem coses que no són. Gràcies, Sílvia. Xavi Paz. Bé, respecte a aquest cas, ens el diu concretament i l'estudiarem, però ara mateix el que tenim és una llista d'espera anul·lada pràcticament. En la tarifació social, evidentment que hi ha recorregut, però també hem de ser conscients que en un servei en el que hem començat a aplicar-ho, per exemple, com les llars d'infants, depèn a quin nivell arribem de topall màxim, estarem per sobre el cost de les llars públiques, de les llars privades a Molins de Rei. Per tant, el primer que hauríem de dir és els que estaven aplicant llars d'infants en anteriors mandats, per què van aplicar aquest preu tan excessiu a les llars públiques de Molins de Rei? Nosaltres haguéssim rebaixat aquest preu públic en cas de no haver tingut una rebaixa de 250.000 euros de les ajudes de la Generalitat en concepte de llars d'infants. Per tant, parlem-ne, però compte, els que dieu que hem de pujar si veu establir un preu públic de més de 180 euros en les llars d'infants en l'anterior mandat. I només una qüestió, denunciar la demagògia. Escolti, estudiï els números de l'Ajuntament de Molins de Rei. Hem reduït el deute i no confongui inversió amb despesa ordinària. No confongui ajudes que podem tenir només per la inversió, com per exemple el pati de Palau o els 200.000 euros de la xarxa de Diputació per la biblioteca, amb el que podríem dedicar al pressupost ordinari de l'Ajuntament. Gràcies. Júlia Fernández. Penso que s'hauria de fer una llista on possiblement es podrien dedicar als horts socials. La implantació dels horts socials és la manera on les persones poden fer una activitat i disposen d'una ocupació més digna. D'aquesta manera també se sentiran més útils i, a més, es trauran profit en un altre sentit, perquè la gent se sentirà menys exclosa, tindrà menys depressió, podrà fer relacions. Joan Ramon Casals. Bé, aquí votem el que ha de fer l'Ajuntament. Si algú creu que al final el que hem de fer és que el que faci la Generalitat ho deixa fer l'Ajuntament, home, jo crec que el que hem de fer i el que hem estat fent és posar els recursos perquè ningú es quedi endarrere. I a més, ho hem fet consensuadament, vull dir, amb això tinguem-ho clar. Dit això, és veritat que hi ha coses a millorar, és veritat que les llistes d'espera en l'àmbit de serveis socials tenim clar que hem de ser capaços de millorar-ho i ho farem. Però és veritat que depèn de quines coses no es poden dir. M'ha tret una cosa que volia dir el Xavi. Aquí quan es podia, l'Ajuntament no portava el 33% amb escoles bressol que havia de portar per llei. Ara l'Ajuntament està portant un 51%. Jo n'estic orgullós, que és més igual si la Generalitat ha deixat de prestar el que deia. El que estic orgullós és que d'allò, quan l'Ajuntament estava obligat a portar el 33% i no ho feia que les famílies paguessin més diners en el seu moment. Probablement queden coses a fer, que tampoc no n'hem parlat, però és veritat que també els propers 4 anys ha de ser també molt clar per incrementar els serveis a la gent gran. Hem d'incrementar les places residencials per gent gran, així cal poder fer una residència. Nosaltres també hem proposat fer pisos tutelats per gent gran. I al final, la clau absolutament de tot això és la bona gestió econòmica, que és el que ha garantit aquest govern. Perquè tot el que hem estat parlant, si l'Ajuntament no està ben governat econòmicament, al final el que no hi ha són polítiques, no es poden fer polítiques socials. Gràcies, Joan Ramon. David Cortés. Sí, simplement aquesta resposta que m'ha donat vostè, expliqui-li a la gent. I expliqui-li a la gent les prioritats d'inversió que tenen vostès i
perquè no es poden complementar aquests ajuts socials o perquè no es poden avançar i perquè fan aquestes prioritats de serveis. Com ha dit la Sílvia, de vegades aquest Ajuntament ha fet una política una mica cofoista en ser alcaldes dos anys cadascun, doncs bueno, això ha estat una mica allò, ens posem medalles i diem lo fantàsticament que ho hem fet tot i després passa el que passa, no? De l'assistència sense llista. Home, doncs que no tot s'ha fet tan bé i que vosaltres dieu que tot és fantàstic i que s'han fet coses molt bé, nosaltres ho diem. Sembla que estigui un altre debat. Nosaltres ho diem, nosaltres diem que s'han fet coses bé, nosaltres no ens hem oposat a les coses beneficioses pel poble i ho sabeu, però tampoc no s'ha fet tot fantàsticament bé i evidentment... Doncs... De la meva boca no hauré sentit aquestes paraules. Bueno, s'ha dit que s'ha eliminat la llista d'espera de l'assistència sí. I la Sílvia ens acaba de demostrar que no. O sigui que... Bueno, no, posat un cas concret. És el temps d'espera del tràmit. O sigui que... O sigui que bueno, però, dos mesos. Però efectivament llavors no tot s'ha fet tan bé i per tant doncs, cal tenir una mica més d'humilitat per acceptar doncs, que potser s'han de millorar moltes coses i que no tot s'ha fet tan bé. Anna Roca. Sí, jo volia acabar la nostra bateria de mesures parlant del dret a viure la pròpia feminitat sense violències. S'ha de reactivar el servei d'informació i atenció a la dona i s'han de prioritzar una sèrie d'àmbits d'actuació. La prevenció de la violència masclista, impulsar espais de reflexió sobre la feminitat, treballar la discriminació de gènere com un problema amb múltiples causes i l'assistència en casos de violència de gènere o introduint clàusules de gènere a les plans d'ocupació. És molt important el paper de la dona i s'ha de defensar des de l'Ajuntament. Gràcies, Anna. Xavi Paz. Molt ràpidament. Aquest govern del Partit dels Socialistes de Catalunya, conjuntament amb Convergència i Unió, ha tingut la meitat de diners en inversió que el govern anterior d'Iniciativa, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, de 25 milions a 12 milions d'euros. I el que hem de saber és que hi ha diners que només els rebem de la resta d'administracions si són per inversió, com per exemple els 300.000 euros de la xarxa de Diputació per començar les obres de rehabilitar el molí i poder-hi fer la nova biblioteca. Digui vostè, està en contra de tenir una nova biblioteca Molins de Rei que ens doti amb els serveis d'equipaments ara mateix Diputació estem... de Barcelona, està en contra, vostè li vol explicar a la ciutadania que sí. Vol mantenir una biblioteca de 382 metres quan a Molins de Rei ens correspon una biblioteca de més de 1.800 metres quadrats i gràcies a la gestió econòmica que hem fet en el que hem reduït el deute municipal en 3 milions estem disposats a fer front? Sí, em permet contestar. Nosaltres estem, no dic això del deute municipal que s'ha reduït, nosaltres estem a favor i per això hem donat suport als pressupostos, que potser igual no se'n recorda. I pel tema de la biblioteca, el que li vull dir és que nosaltres estem a favor d'ampliar la biblioteca actual, habilitar la planta baixa de l'actual edifici de la biblioteca per ampliar la superfície, jo crec que es doblaria aquesta superfície de la biblioteca. Per tant, ja no estem estalviant tots els diners, però sí que estem estalviant una gran part dels diners, perquè el cost que tindria aquesta ampliació seria molt menor que el projecte. El coneix? Ara li dic, si vol després li dic. No, ara mateix. Si vol després li dic, no em facilitaria els números amb decimals el que costarà. Jo li comento, un milió i mig costaria aquesta rehabilitació. Un milió i mig. I quant costa la reforma de la biblioteca? 3 milions, aprofitant la rehabilitació del molí i disposant de dos plantes més per altres equipaments. 4,6. Dels que 4,6. Que no, podem 3, fer front 4,6. Gràcies a la bona gestió econòmica. 4,6, per tant no digui 3, són 4,6. Faria servir un milió i mig per continuar incomplint el programa de la Diputació de Barcelona que ens dota i ens necessita 1.800 metres. Prefereixo incomplir el programa de la Diputació de Barcelona perquè ningú passi gana i tothom estigui amb els ajuts socials. Doncs no faci demagògia, però ja ha quedat clara quina és la seva prioritat, que no és tenir una biblioteca com la que necessita Molins de Rei. És tenir una biblioteca que necessita Molins de Rei i els ajuts socials que necessita la vila. És complementari, si ho hem fet complementari aquest amb gana no servirà. Hi ha alguns que són capaços de fer les dues coses, no pateixi. Exacte. Es poden fer les dues coses. No, les farem les dues coses. Doncs ja veieu que el proper debat que tocarà la biblioteca es presenta una mica més mogudet. No sé si algú vol fer alguna última aportació en quant a temes socials. Si no, tanquem aquí aquests dos blocs i passem a la part final d'aquest debat on tots vosaltres teniu un minut en el que podeu adreçar-vos a càmera, podeu fer una última intervenció a tall de conclusió sobre els temes que hem parlat avui. Com que són menys, que siguin dos minuts. Que sigui un minut i mig. Al final han caigut un parell de convidats, per tant, allargueu-vos com a molt un minut i mig. Molt bé, Molins Camina té un programa...
Ja. Molins Camina té un programa amb 10 punts bàsics, un total de 94 propostes, basat en les següents premisses: recuperació democràtica, auditant els nostres recursos, posar fi als privilegis polítics, recuperar els nostres serveis públics, prioritzar la despesa social, democratitzar els espais de decisió i fer transparent la gestió municipal. S'ha de començar la recuperació econòmica des de baix. Lluitar contra l'exclusió social i l'estabilitat laboral és la nostra prioritat. Això redundarà en tot, en el comerç local. Si la gent no té diners, no pot comprar. Hem d'auditar, estructurar i no pagar el deute que hagi estat contret de manera il·legítima. Nosaltres arribarem al govern d'aquest ajuntament sense haver demanat diners per a la campanya ni abans, ni als nostres partits centrals. No hem de tornar cap favor a ningú. El nostre únic compromís és amb els ciutadans i ciutadanes de Molins de Rei, amb el nostre programa i amb el nostre codi ètic. Gràcies. David Cortés, del Partit Popular. La nostra prioritat són les persones. Altres partits sembla que tinguin altres tipus de prioritats. Nosaltres ens centrem en les persones i en no fer promeses buides, sinó propostes ben estudiades i dimensionades, des del rigor. No fem ni brindis al sol ni demagògia. Nosaltres apostem per fer créixer l'economia, per reduir encara més l'atur, perquè la millor política social és l'ocupació, és aquella persona que té feina. I, per tant, el creixement econòmic, el qual, per exemple, el nou barri de les Guardioles, estic segur que ens hi ajudarà. Nosaltres pensem que disposar de més recursos també ens ajudarà a tenir uns ajuts socials millors i cobrir les necessitats socials bàsiques de tots els molinencs, especialment aquells que ho estan passant pitjor. Els col·lectius més vulnerables seran l'eix del nostre programa i el principal motor de les nostres polítiques a l'Ajuntament. Gràcies, David. Sílvia Guillén, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, en el nostre programa electoral és evident que apostem per les persones en tots els sentits i per la justícia social. Pel que fa a habitatge, cap desnonament, garantir habitatge de protecció oficial i especialment lloguer social i posar al mercat immobiliari aquells pisos desocupats a preus, a ser possible, assequibles a qualsevol família. En el que fa al pla d'ocupació, tot el possible per ajudar aquelles persones que vulguin emprendre a la nostra vila, reformular el teixit associatiu industrial de Molins de Rei per fer-lo atractiu, i pel que fa a les polítiques socials, estar al costat de les persones, d'aquells que més ho necessiten, sense cap tall de subministrament d'energia, amb tota la nutrició que necessita qualsevol família, des dels infants a les persones més grans, en definitiva, estar al costat de les persones. Júlia Fernández, Iniciativa per Molins de Rei. El nostre programa d'Iniciativa per Molins Moviments d'Esquerra es basa principalment en fer un pla de xoc de rescat social. Volem un nou govern que s'adapti a les necessitats reals d'ara, proposant noves polítiques i sobretot que siguin socials i no estancant-nos amb les coses que s'han fet fins ara. Que siguin mesures reals, de creixement sostingut, de canvis urbanístics, evitant la degradació ambiental, portar a terme la tarifació social i fer un pla de lluita contra l'atur, amb polítiques d'ocupació actives i de forma municipal. Fer una promoció pública del lloguer. I tot això pensem que només es pot dur a terme un govern que sigui realment d'esquerres, perquè el que hem viscut fins ara ha sigut un govern que s'ha debatut entre el que feien els seus a la Generalitat i la realitat dels seus vilatans, a la qual no podia donar resposta. I l'única cosa que ha fet és tapar les vergonyes de la Generalitat. Fem polítiques a favor de la majoria social per millorar les condicions de vida dels molinencs i molinenques, com l'atur, els desnonaments i la situació d'emergència social. Representem el canvi i les polítiques que fem són amb més sensibilitat social. Roger Castillo, de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, totes les mesures que hem anat explicant al llarg d'aquest debat i d'altres d'aquests mateixos àmbits que conformen o que formen part del programa polític de la CUP s'uneixen en una sola proposta que pensem que és concreta i viable, que és un programa d'emergència social que passa per davant de qualsevol altra mesura. Vivim en una situació límit per a molta gent i cal donar-hi resposta i plantar-hi cara amb totes les nostres forces. Pensem que és una obligació de l'administració pública i pensem que és una obligació que hem d'assumir tots els partits que concorrem a les eleccions el proper diumenge 24 de maig. El programa d'emergència social el que ha de fer, entre d'altres mesures, és també plantar cara a la feminització de la pobresa i anar al arrel de tot plegat, a les causes estructurals d'una crisi que, per dir-ho clar, està sent una espòlia dels drets socials, un robatori dels drets laborals de les classes populars. Aquest programa d'emergència social ha de garantir els subministraments bàsics, l'accés a l'habitatge, la feina i l'alimentació.
Ha de ser un programa que garanteixi tot això i que a Molins de Rei sabem que hi ha moltes entitats, diversos col·lectius del tercer sector que paren el cop dia a dia i que ja estan fent front. Els hem de donar recursos, ens hem de dotar d'eines també nosaltres per capgirar completament aquesta situació. A Molins hi ha pobresa, la reconeixem i l'ataquem frontalment. A Molins també hi ha riquesa que cal redistribuir a través de mesures fiscals des del propi municipi. El 24 de maig, per tant, o votem candidatures rupturistes o continuarem gestionats per la misèria. Xavi Paz, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, durant aquesta crisi econòmica hem perdut més de 2.000 afiliats a la Seguretat Social i hem arribat a tenir i a superar els 2.000 inscrits a les llistes de l'atur. En aquests darrers 4 anys només hem incrementat els afiliats a la Seguretat Social en un termini de 339 molinencs i hem reduït el nombre d'inscrits a les llistes de l'atur per sota de 1.600. Molins de Rei necessita seguir generant ocupació. Necessitem destinar més diners a tots els programes socials i me n'alegro del consens que avui aquí hem demostrat en aquesta línia. I haurem de continuar treballant conjuntament per resoldre els problemes en matèria d'habitatge de molts molinencs. Ara no és el moment ni de triomfalismes fonamentats en una recuperació econòmica que la majoria de ciutadans no percep, ni tampoc d'alarmismes que no ajuden ni porten enlloc. És el moment de treballar conjuntament, tal com hem fet en el Consell de Seguiment de la Crisi Econòmica o en la Taula Social de l'Habitatge, i construir plegadament un nou pacte contra la pobresa. Perquè els veïns i veïnes de Molins de Rei saben que si sóc el proper alcalde, el meu equip i jo no deixarem en cap molinenca o molinenc que es quedi sola. I per tant, perquè per nosaltres, Molins de Rei i els seus veïns, és el primer. Joan Ramon Casals, de Convergència i Unió. Moltes gràcies. Bé, en l'àmbit de l'habitatge, clarament hi ha grans consensos, per tant jo estic convençut que en els propers 4 anys farem molta feina. L'important és ser conscients de que, a pesar de les dificultats i que seguim patint una crisi econòmica molt greu, Molins de Rei hem destacat en ser líders en la reducció d'atur de tot el país, però també en fer més polítiques socials que mai i de les millors que s'han fet a tota la comarca. Però tots no ens conformem només en això, sinó que a més seguirem fent polítiques d'ocupació i d'ajut a l'emprenedoria innovadores i que està seguint tot el país perquè han funcionat, però a més també volem anar més enllà i plantegem polítiques absolutament innovadores d'ajuts socials que, com les que plantegem d'ajut a aquelles famílies que viuen amb menors sols al seu càrrec. Però la clau per fer tot això, a més també és la bona gestió, com hem fet aquests 4 anys, i això només ho pot garantir aquella gent que ja ha demostrat que pot fer-ho. Igualment, per continuar i sortir d'aquesta crisi, Convergència i Unió el que plantegem és seguir al costat de la gent que ho està passant més malament, també ajudar i estar al costat d'aquella gent que és capaç de generar ocupació, que és la manera de sortir i treure la gent de la seva situació complicada, però sobretot hem demostrat que som aquella gent que pot seguir fent avançar Molins de Rei per tenir una vila millor i perquè la gent de Molins de Rei visqui millor i amb més qualitat de vida. Per això nosaltres proposem continuar i seguir sent la força més votada. Bé, doncs moltes gràcies, Joan Ramon Casals. Moltes gràcies a tots els representants dels grups polítics que ens heu acompanyat a aquest debat, que heu acceptat la invitació. Deixeu-me recordar-vos que Ciutadans i el Partit Socialista del Treball Internacionalista han declinat la invitació i no han portat cap representant que va a les llistes a aquest debat al qual, evidentment, estaven convidats. Un debat que hem organitzat conjuntament, Ràdio Molins de Rei, Viu Molins de Rei i la revista El Llaç, i que podeu escoltar a través de la ràdio i veure en format vídeo a la pàgina web viumolinsderrei.com. Deixeu-me agrair també tota la feina que han fet els treballadors d'aquests 3 mitjans per fer possible aquest debat i convidar-vos al proper, que serà obert al públic en aquest cas. La cita és el proper dimecres 20 de maig a les 8 del vespre al Teatre de la Penny. Fins la propera.